No. Em temo que estic en plena forma. Ai, fortachón, ets tan perfecte. Saps? Quan era petit hagués donat qualsevol cosa per ser com els demés. Sí, miserable i deshonest. No tothom és així. Sí, tothom. Tu no ho ets. Com ho saps? L'únic que saps que ets la persona amb els temes fràgils més fascinant que he conegut mai. Meg, amb tu no el sento sol. A vegades és millor estar sol. Per què? Perquè així ningú et fa mal. Meg, jo mai et faria mal. Ni jo vull fer-te'n a tu. Així que millor que parem, perquè si no... A veure, s'ha acabat xavals, prou! T'he buscat per tota la ciutat. Tranquil·litza't, cabra boja. Ha sigut culpa meva. Ja estàs a la meva llista negra, així no ho empitjoris. I pel que fa a tu, te vas a negar. Penso sotmetre't al pitjor entrenament de la teva vida. Que sí, el que tu diguis. Perdona. Ja se li passarà. Ai, què m'està passant? És que no ho entenc. A hores d'ara ja hauria d'haver entès la lliçó.